Avui, 6 de juliol, és el dia d'inici de la festa patronal de Sant Fermín a Pamplona. La Casa de los Navarros de Barcelona, situada al passeig de Maragall, ho celebra des de la distància amb el tradicional xupinazo. L'encarregat d'encendre el coet d'enguany ha estat el representant institucional del govern de Navarra, Rafael Magán, a qui s'ha imposat el mocador vermell d'honor. Tot seguit hi ha hagut ball de xaranga a càrrec del grup Artistes del Gremio i un aperitiu. Durant una setmana, la Casa Regional ha programat diversos actes, com jotes navarreses, un torneig de pilota basca i un sopar de germanor. Ja fa 94 anys que l'entitat celebra aquesta festa a la ciutat, des dels anys 70 a la seu actual. El recordatori de les coses de Navarra aquí es nota molt. I quines coses n'hi ha més importants a Navarra? Que el Sant Fermín, el Sant Francisco Javier i les festes patronals. Sant Fermín és simbòlic per tots els navarresos.